perquè encara que hi hagi eleccions, ens passaran el rodet. El 155 es convertirà en el 1555. Els partits i organitzacions explícitament independentistes seran il·legalitzats. Els Jordis no els traurem en unes eleccions autonòmiques. Les persones que tenen causes judicials obertes no els hi perdonaran en unes eleccions autonòmiques, o sigui quin sigui el resultat. I encara que ens anés molt bé, no ens il·legalitzessin. Què, tornem a estar al cap del carrer? I jo vinc aquí a demanar-vos el vot i dir-vos, no patiu, que ara sí que és de veritat, ara va de bo. Ah, que no em creuríeu? Jo, a mi em poden prendre la llibertat i poden tenir, treure la casa i tots els diners que tinc, però a mi la dignitat i la coherència no me la prendran. O sigui que no tingueu cap mena de dubte. Nosaltres farem el que toqui, encara que comporti penes de presó, encara que comporti privació de llibertat. Però clar, ningú de nosaltres volem que ens prenguin res, tampoc ningú de nosaltres volem anar a la presó, però tenim claríssim que si no ho fem tots plegats no ho farem. I si no ho fem tots junts, si no defensem la República junts, això no ho farem. Vosaltres vau fer-ho l'1 d'octubre, ara ens toca tornar-ho a fer, tots plegats. I això es defensa a les institucions on hi ha Barcelona i a tots i cada un dels municipis de Catalunya. Tingueu-ho present. Passa a la Conca, passa arreu del país. Aquestes setmanes són molt importants, són molt transcendents. I serem tots i cada un de nosaltres que farem possible la República Catalana. Dit això, jo el que us deixo ja és amb el torn de preguntes, perquè estic segur que en teniu moltíssimes ganes. I una coseta que sí que us demano, sisplau. Una coseta molt senzilla, molt senzilla, molt senzilla. Coordineu-vos. Parleu amb els CDRs que s'estan coordinant aquí a la comarca, s'estan muntant, amb l'assemblea, amb els vostres ajuntaments. Oblideu-vos dels grups de WhatsApp, sisplau. L'únic WhatsApp que deu seguir és el de Crida Democràcia o el canal de Telegram en Peu de Pau. Oblideu-vos que no us envien vídeos i missatges que m'han dit que tenim aquest país que ens reconeix, que tenim aquest finançament. Deixeu d'enviar aquestes coses. Tots a punt per el que toqui ara. I això és el més important. Seguiu els canals oficials, coordinats, i ara ve l'hora de la República, ve la vostra hora. Tot vostre. A veure, ara vinc de les Borges Blanques i allí hem rigut molt. Ara potser he vingut aquí i m'he gastat tot l'humor, l'he deixat allà i ara quan he acabat he pensat, ostres, els que em coneixeu, aquest to no és el meu, eh? Vull dir, ha quedat molt formal, és molt important, però ara fem preguntes i destensionem. També aprofito per dir que, si voleu, a la part final us explicaré una anècdota del tema de les urnes, que serà molt... que, com a mínim a les Borges ha agradat bastant, que va ser bastant divertit. Per tant, ara... per fer l'eficient, per anar omplint hores, podeu fer preguntes. El 155, com que no està desenvolupat, és bàsicament un paràgraf i a partir d'aquí tothom hi pot posar la salsa que vulgui. I això pot anar des de l'extrem aquest de detencions i legalització de partits, que ja va passar a Euskadi, però clar, aquí és més difícil d'aplicar, perquè per sort, i crec que és el gran èxit del nostre procés i és el que ens reconeix tot el món, nosaltres ens hem comportat extraordinàriament bé. I es tracta que ara en aquestes hores, també recalco, tots i cada un de nosaltres ens comportem extraordinàriament bé. Perquè si algú vol fer la nota, o algú vol fer un detallet o treure un contenidor o no sé què, no sé quants, ens perjudica a tots. Això ho tingueu present. No ens representa. Per tant, si algú vol fer alguna tonteria, l'aïlleu i la reconeu, perquè no ens representa. No és nostre, és dels seus. O sigui, nosaltres, com vam fer l'1 d'octubre, fins al final i com hem fet totes les diades. Ara bé, sí que està clar que hi haurà desobediència civil i resistència civil. Tot pacífic. Però ells aplicaran el 155 i el 155 ells ho plantegen de qualsevol extrem. Des d'això, o ho plantegen amb el fet aquest d'intervenció de la Generalitat, que econòmicament ja està intervinguda, cessament de tot el govern, anul·lació a efectes pràctics del que és el Parlament, així tal qual,
Vull dir, el Parlament serà, amb el perdó de l'expressió, tant o més inútil que, que una diputació. Que, bueno, que amb autonomia de fireta també us asseguro que si fóssim una república tindríem moltes més competències i podríem fer moltes més coses. I poden anar fins on vulguin. Poden anar fins on vulguin. Ara bé, també aprofito per dir una cosa. L'1 d'octubre ens va servir tots plegats per aprendre moltíssimes coses. Una cosa, som molts més dels que ens pensem. A que tots, quan vau, els que es vau quedar a dormir o els que vau anar a primera hora del matí, a que tots vau veure molta gent nova que no us ho pensàveu? Per tant, som molt més demòcrates dels que ens pensem. Per tant, tots aquests treballem plegats. La segona cosa que vam veure és que ells faran servir la força. Ells faran servir la força, però nosaltres tenim la gent. I la gent es va comportar tota de manera fantàstica a tot arreu del país. I la tercera cosa que vam aprendre, no tenen suficients efectius per controlar-nos. No en tenen suficients. Si aquest poble està determinat a ser república, serem república. Farem el mateix que van fer els danesos davant l'ocupació nazi. Desobediència, no col·laboració, insubmissió. I al final guanyarem. O sigui, a veure si ho he entès bé. No sé si ho sentiu tots o no. No. Diguem si ho repeteixo bé, a veure si ho he entès bé el missatge. O sigui, en el pitjor dels escenaris, entenc, no? El 155 a sac, ens empresonen a tots, per tant, descavalcat el Parlament, descavalcat el govern, no? Seria això? Sí. Clar, aleshores, què hem de fer nosaltres? Una o dos, o ens rendim, però si ens rendim ens passaran... Imagineu-vos un tractor que us passés per sobre 155 vegades, això és el que ens passarà. És així. L'escola catalana, que veig una samarreta aquí del tema de l'escola catalana, oblidem-nos-en, ja han avisat. El tema dels mitjans de comunicació en català, oblidem-nos-en. Vull dir, oblidem-nos-en de tot. Però clar, ells tindran potestat sobre nosaltres en funció de quina potestat nosaltres els deixem tenir sobre nostre. És així, perquè aleshores s'ha de visualitzar el món que això és una lluita entre dues sobiranies. No és una lluita legal, un xoc institucional entre el govern de la Generalitat i el govern de Catalunya. És entre el poble sobirà espanyol, o el seu govern, en aquest cas, més que el poble, contra el poble sobirà català. I aleshores, al final ja no és degradació si ens passin el 155, el 115 o el 77, que no tenen res a veure, aquests articles, simplement per mostrar el canvi aquest de sentit. Nosaltres hem d'estar fins al final, perquè si no, és que ens passarà el rodet. A Madrid, al Senat, tenen una majoria absolutíssima al PP, i si tot el PSOE hi col·labora, aprofito per dir. Ciutadans ja se sobreentenia, però el PSOE hi ha col·laborat, vull dir que tot el que ens vingui aquí, tingueu present, és PP, PSOE i Ciutadans. I PSC. Eh? I PSC. Bueno, és que per mi el PSC ja no existeix. O sigui, el PSC vol que la submissió que ells tenen respecte al PSOE la tinguem nosaltres respecte a l'estat espanyol. Per tant, no, per mi no existeix. I el 155 l'ajuntarà amb el 116, no? Podria ser, però clar, activar el 116... Explica el 116. El 116 és el que va entre el 115 i el 117. A veure, aquest seria la fase superior. La fase superior que seria l'estat d'excepció i tot plegat i començar a treure potser els tancs, l'exèrcit, totes aquestes coses. Però clar, a veure, pensem una cosa, o sigui, siguem conscients. Tenen els efectius policials que tenen. Si tot un poble està determinat, no ens podran callar, no ens poden controlar. I a més, si ens volguessin encara controlar, és que hauríem de buidar tota Espanya de policies i portar-los cap aquí. Això per una banda. Llavors, si treuen l'exèrcit, molt bé, els exèrcits no estan fets, i això s'ha comprovat quan envien exèrcits a l'exterior missió de pau, que acaben sent un fracàs, perquè els exèrcits estan fets per combatre, no per fer tasques de policia com s'intenta enviar en aquests països. I clar, si ve un tanc aquí,
I l'exèrcit què fa? Patrullaran? Fotran tiros a les muralles? I que tingueu un altre cop 50 anys més a esperar per tornar a reconstruir-les? No, no podem fer res, però és que a més, si fan aquesta bogeria, o sigui, si nosaltres vam endarrerir la declaració del 10, l'execució, la declaració, proclamació, és igual, tots són sinònims, eh? Vull dir, ara no es quedeu en cap expressió en concret, simplement fer-la efectiva, deixem-ho així. Si nosaltres ho vam endarrerir és per guanyar múscul democràtic i sobretot legitimitat de cara enfora. Clar, si fan això, a Europa ja es van encendre les alarmes l'1 d'octubre, però si ara s'encén això és brutal, les alarmes, és que petaran les alarmes. No és només a Unió Europea amb el famós article 7, que també pels grups de WhatsApp segur que us han arribat, que ara hi ha 150.000 càbales i teories, o sigui que no en feu cas tampoc, perquè tot és canviant i en 12 hores pot canviar tot. O sigui, de la mateixa manera que el mur de Berlín va caure pim-pam, doncs aquí, doncs amb un pim-pam, si nosaltres ens mantenim ferms, pot canviar tot a millor. Doncs clar, si fan això, l'article 7 de la Unió Europea, però també els textos fundacionals de l'OTAN, els estatuts de l'OTAN, clar, et diuen que tu no pots fer servir el teu propi exèrcit contra la teva pròpia població, perquè aprofito per recordar-vos que tots i cada un de vosaltres, inclús el servidor, som ciutadans espanyols, i que fins que l'estat espanyol no ens reconegui com a súbdits d'un altre país, no serem ciutadans catalans lliures, sinó que a més continuarem sent ciutadans espanyols, perquè la Constitució diu que la condició d'espanyol no la perds mai. O sigui, si algú té un fill d'aquí... Ja veig un... No, tu ja no. Tu ja naixeràs espanyol encara. T'haguessis aguantat un any més, doncs potser ja hi hagués nascut com a ciutadà. Bé, és que està a punt de parir, el xop. Però jo et vaig dir que et frenessis, o si potessis un anyet, però no tens paciència. Doncs clar, som ciutadans espanyols i no el perdrem i tot plegat. Clar, això a Turquia pot passar, però Turquia està fora de la Unió Europea. Però dins de la Unió Europea que faci això, tenint en compte no només el risc que suposa per la pròpia ciutadania, sinó que a més desestabilitza un país que sempre frega la desestabilització com és l'estat espanyol. L'estat espanyol, us recordo que des d'aquesta setmana som els campions d'Europa amb deute. Hem superat Grècia, felicitats. Heu fet molts números per fer-ho. Però clar, ara hi veus. Però què passa? Que això genera més incertesa, per tant el deute, la prima de risc i totes aquestes coses s'incrementa. O sigui que fins i tot a vegades el capitalisme té moltes coses dolentes, però potser amb això encara ens servirà. Potser per això. Després ja parlarem d'altres models econòmics, però potser, si tot va bé, encara ens servirà. I a més el Montoro, estem al 100 i poc, però què passa? Que el Montoro ha fet uns càlculs erronis, bueno, els càlculs erronis intencionadament, que hi posa tot el tema negre, o sigui, tot el tema tràfic de drogues, d'explotació sexual, tot el que és diner negre, ho posa dins. Si tu treus això i realment és l'economia real, que és com ho fan la resta de països, estem parlant d'un deute tranquil·lament del 140%. Que aquest del 140%, que cal tenir en compte que deu principalment a bancs francesos i alemanys. I que si nosaltres ens independitzem, que som de mitjana un 20% de la riquesa d'aquest país, automàticament aquest deute puja un 200%. I llavors, clar, uns bancs francesos i alemanys que volen cobrar, per això dic que el capitalisme en aquest cas potser serà bo, doncs apretaran els seus governs i noi, digui-li a aquell senyor que està allà amb barba, bueno, qualsevol dels dos, el rei i el Mariano, doncs que deixin de fer el ruc, perquè clar, nosaltres no cobrarem. I llavors, clar, tota aquesta pressió anirà més. I a més, si us fixeu, no només això, sinó que, mira, aprofito que vaig a un altre tema. Nosaltres hem estat treballant amb moltes cancelleries europees, internacionals, amb molta diplomàcia, i clar, quan veus coses com el que passa de Bèlgica, que no és el que diu Bèlgica sobre nosaltres i tot plegat, sinó després els textos o els escrits amenaçadors que envia la diplomàcia espanyola en aquests països. O sigui, allò, patxulo jo, els diuen literalment. I llavors, clar, això fa doncs, que aquests països dius, a mi m'has de xulejar, xulegem una vegada més, que et reconeixo Catalunya l'endemà. O sigui que podem treure'l, però com més el ruc facin i nosaltres estiguem ferms i ens mantinguem ferms i practiquem aquesta desobediència, més fàcil ho tindrem.
Però clar, tot això també ho hem de visualitzar i totes les fotos s'han d'enviar i que ho vegin els mitjans internacionals. Digue'm. Però què passa? Efectes pràctics. A veure, efectes pràctics, efectes pràctics. Nosaltres executarem el que vosaltres vau decidir l'1 d'octubre. Això és així. Clar, automàticament, a veure, no serem independents perquè nosaltres ens estem independitzant d'Espanya, d'acord? Però ens estem independitzant per a la comunitat internacional, perquè són els que ens han de reconèixer. Per tant, tot el que haurem de fer serà resistir per anar aconseguint aquests suports internacionals. O sigui, el dia 1, mes 1, el mes 1, no tindreu un DNI català. El dia mes 1 no vindrà l'agenda catalana a reclamar-vos els triennis o a fer la declaració de la renda. No passarà això encara. Per què? Perquè no tindrem la independència efectiva. Però clar, la independència efectiva la farem entre tots. I nosaltres activarem tota una sèrie de coses per tenir el màxim de control del territori possible. Però clar, hi ha una sèrie de coses que no podrem tenir. O sigui, el Castillejos, ho sabeu que era un campament militar, allò podem controlar-lo, però clar, podem controlar perquè no hi ha l'exèrcit ja. Però no podem anar a Sant Climent Sescebes, que està allà al nord, o Talarn, o prendre les comissaries de policia espanyoles. Bueno, el quartel de la Guàrdia Civil de l'Espluga ja el tenim pres, el d'aquí ja el vau enderrocar, no? Doncs hi ha molts altres llocs, aquí hem avançat feina. A Santa Coloma, al final, com ha quedat? No. Doncs clar, passaran moltes coses. A veure, algunes coses les intentarem controlar nosaltres, però hi haurà tantes variables. O sigui, penseu que a Lituània els parlamentaris estaven dins del Parlament proclamant la independència i a fora hi havia els tancs soviètics. Però clar, gràcies a la gent, doncs van acabar de marxant. Però clar, també aprofito per dir una altra cosa. Van marxar aquells tancs que amenaçaven i que després l'URSS va reconèixer el que quedava de l'URSS, en aquest cas ja va ser Rússia, ja, després de la dissolució. Però l'exèrcit, per exemple, Talarn, Sant Climent Sescebes o les casernes de la Guàrdia Civil, no els extres que ens han enviat a enviar-nos mostres de carinyo i d'afecte i besitos i tot això, sinó els que ja teníem de sèrie, doncs clar, encara estaran un temps. Encara que siguem independents, encara estaran un temps. Als països bàltics l'exèrcit soviètic encara va tardar 2 anys a marxar, que després els hi farem una cercavila, trobarem els gegants i vinga, i Sant Jordi i la princesa els hi diran adeu des de les muralles i veniu com a turistes com vulgueu, però amb això no cal que hi torneu. Però encara tardarà un temps, i aprofito per dir la independència real, això no és per desanimar, és un tema descriptiu, la independència real és quan hi ha intercanvi d'ambaixadors, i això encara tardarà un temps, que és quan te reconeixen. O sigui, sabeu que vam celebrar el mil·lenari de Catalunya, era el 988, perquè era que el Borrell II havia deixat de retre vassallatge al rei Franc, que certament és una mica com ara, no? Que és allò, escolta'm, jo t'he de retre vassallatge, però tu com a estat no em serveixes. En aquest cas era perquè no servia, perquè li quedava molt lluny. Però aquí, en aquest cas, escolta'm, jo deixo de retre vassallatge perquè més aviat em puteges, i perdoneu-me l'expressió. Doncs clar, doncs, estem fent el mateix, però clar, allí es va fer la independència, els comtats de Barcelona van esdevenir una corona i tot plegat, però no va ser fins al 1253, si no falla la memòria, amb el tractat de Corbeil, que Jaume I signa amb el monarca francès, que no sé si li havies de veure el sant, no sé si algú se'n recorda, perquè ara aquests dies ja no tinc neurones per res ja, i que reconeixia la independència de Catalunya. Lògicament, al segle XXI les coses no van així. Anirà tot molt més ràpid. Però no us penseu que ho tinguem tot. Tindrem quantes més coses millor, serà en funció de com ens mobilitzem. I si ens mobilitzem tots i totes, més aviat caurà com a fruita madura. Jo pregunto, fins a quin punt ens interessa ser d'aquesta Europa tan putre? Sí, bueno, podríem fer, sí. En funció del que ha decidit nosaltres, primer de tot, això està clar. Ara, jo soc federalista europeu i mundial, jo crec que hem d'unir tots els pobles i les persones del món en igualtat de condicions. Això és el meu somni ideal. Federalista real, no federalista dels altres. I ens entenem. I clar, jo a la Unió Europea, jo sempre he tingut molt de visió crítica, però encara li dono una mica de possibilitats.
Tot i que darrerament, entre coses que hem vist aquí o amb el tema dels refugiats, ha estat lamentable. Però cal dir, i després ja et respondré a la pregunta, cal dir que, per exemple, que el fet de que països abans que tenen una situació gairebé d'estat fallit, com Portugal, l'estat espanyol o Grècia, després de llargues èpoques dictatorials i amb poca tradició democràtica, el fet d'estar a la Unió Europea ha obligat que aquests països s'espavilessin en segons quins temes i es democratitzessin. O sigui, això és una de les coses que sí que s'ha de reconèixer a la Unió Europea. Com mínim a nosaltres. Els danesos no crec que no els ha ensenyat gran cosa. Els alemanys ha servit per tenir un mercat captiu i que realment l'euro funcioni al seu dictat. Però com mínim pels països d'aquí baix en alguna cosa ens ha ajudat. Dit això, decidirem nosaltres on vulguem estar. Tant si volem estar dins com si volem estar fora de la Unió Europea. Tant si estem dins de la Unió Europea i lògicament, per tant, estem dins del sistema monetari europeu, per tant, amb el Banc Central Europeu en seu a Frankfurt, si som membres de la Unió Europea, tenim un seient i podem dictar les polítiques. Però clar, les polítiques de la Unió Europea, bueno, del Banc Central Europeu, bàsicament funcionen només per no que no hi hagi dèficit, així de clar. Banc Central Europeu, l'única escomesa que té és aquesta. Podem estar en l'euro, estar al sistema monetari europeu, però estem fora. Andorra, un exemple. Andorra està fora de la Unió Europea. Doncs podem-ho fer servir. Ara bé, nosaltres no decidirem quin tipus de moneda, si puja, si baixa, si té més valor o té menys valor. Podem decidir-ho. Podem estar a l'EFTA, no? Que també això ara que us deia dels grups de WhatsApp, que ara ha començat l'EFTA, que tothom es pensa que l'EFTA ja ens ha reconegut i ja... No. L'EFTA realment són uns quants països, que alguns dels quals després van passar a la... Això pesa bastant, eh? M'agrada portar un taburet. A mi em podria portar un taburet, un cubat i una cigarreta i els ulls de sol i ja sembla un joia, perquè amb la barba que porto... El tema de l'EFTA són una sèrie de països que alguns tenen llarga tradició democràtica, com Suïssa. Si l'estat espanyol fos com Suïssa, us asseguro que molts d'aquí no hi seríeu ara a punt de proclamar una república. O Noruega, que aprofito per dir també que el 1905 es va independitzar de Suècia. Per tant, fa més de 115 anys Suècia era més democràtica que l'estat espanyol. Per què marxeu amb aquesta dada cap a casa? Igual de l'altre no serveix per res, però marxeu amb aquesta dada. Doncs clar, aquests països simplement es coordinen i simplement parlen entre ells i ja està, però no hi ha ni Parlament de l'EFTA ni cap cosa d'aquestes similars. Hi ha trobades interparlamentàries i aquestes coses així, però no hi ha res més. Els catalans decidirem on haguem d'estar. Algú em deia, ostres, em deien els Borges Blanques, algun altre m'han dit, hauríem de fer un referèndum per si estem dins de la Unió Europea o no? Doncs jo crec que és una de les coses a parlar-ne. A més, tenint en compte en funció de com es comporta la Unió Europea. Si activa el famós article 7 o no, si realment traïciona els seus propis teòrics ideals, com ja ha traïcionat amb el tema dels refugiats, o amb alguna altra cosa, doncs clar, si no ens interessa, no ens deixarem. Hem de decidir-ho, però clar, hi ha molts mons. A mi el que m'interessa, sobretot, és estar a l'ONU. Jo crec que això és el que ens interessa a tots. Allí. No, mira, el meu aniversari és el 22 de desembre, ho dic perquè m'ho felicitis, però també espero que no haguem d'arribar, espero que ja tinguem fer l'aniversari amb la República feta. Clar, s'ha treballat moltíssim. Hi ha molta gent, que lògicament no us diré cap nom de país, tranquil, és de l'Espluga. No us diré que en nom de país, però s'ha treballat amb moltíssima gent i tots, n'hi ha bastants que estan a punt. Bastants. Però clar, nosaltres hem de fer-ho bé i els altres ho han de fer bastant malament. Perquè llavors això facilita les coses. El reconeixement d'un país no et passa necessàriament per un Parlament, eh? Ho pot fer el govern tranquil·lament, eh? Una altra cosa és que s'ha anat fent també des de les assemblees exteriors de l'Assemblea i també des de la feina del Diplocat, del Departament d'Afers Exteriors i tot plegat, que el debat ha anat entrant als diferents cambres parlamentaris. Per tant, si t'entra dins les cambres parlamentàries, t'entra dins el debat del dia a dia del país i t'entra dins l'agenda política d'aquell país. I aleshores, clar, allò que us deia abans d'aquelles fases, doncs ara estem en una fase d'abans de coneixement, ara d'empatia, i si ens ho treballem bé, arribarem a la simpatia. I alguna sèrie de països, pels WhatsApps i per Twitter, tothom té les seves porres,
que si aquest, que si l'altre, la tia em va dir, ah, fes una porra, bueno, vull fer una porra. Jo us diré que vaig posar la porra, això no en feu cap cas, eh? Per tant, ara no és allò aneu a fer cavall guanyador, perquè jo vaig posar la Tònia, però no té tant fonament com ho pugui ser el primer Estònia, com que sigui Finlàndia, com que sigui Noruega, com que sigui Suècia, com que sigui Dinamarca, o que sigui Irlanda, pot ser qualsevol. Però el que sí que està clar és que certs països que s'han independitzat recentment, la memòria encara la tens ben fresca. I això, doncs, ja no, ja sabeu que us ho estem imaginant, doncs estem parlant d'Eslovènia, estem parlant dels països bàltics, Islàndia, que va tenir un paper rellevant amb les independències precisament bàltiques i les de l'antiga Iugoslàvia, perquè va ser el primer país, un país que aprofito per dir que té el tamany de Portugal i té la població de Sabadell i Terrassa junta i és de restar 50.000 habitants. Doncs a partir d'aquí van anar caient els altres i que es va independitzar a Dinamarca el 44. Doncs clar, tota aquesta sèrie de països poden ajudar, però clar, els altres països, penseu que com més temps fa que t'has independitzat, entres en aquella dinàmica que per desgràcia tots els països hi entren, de que la diplomàcia és molt egoista i molt conservadora. I és el fet aquest de que no li interessen els canvis de mapes i tot plegat, no perquè siguin males persones, sinó perquè, a excepció de 3 o 4 països al món, tots els països són plurinacionals. I és allò, si tu no em poses a casa teva, en casa meva, jo no em posaré en casa teva. Clar, a França, ostres, és que si reconeixo Catalunya, tinc la Catalunya Nord al costat, tinc els bascos, tinc els occitans, tinc els operadons, tinc els assassins lonanesos, tinc els flamencs, tinc els corsos. Hi ha una sèrie de països que ho veu meu bé. Llavors, per exemple, us he dit tota aquesta sèrie de països que s'han independitzat poc, Noruega, però Finlàndia ara mateix està celebrant el centenari de la seva independència. Finlàndia. I que també s'hi ha parlat molt. I espero que d'aquí 100 anys puguem estar celebrant els que hi sigueu, no sé si hi haurà algú, o congelat o no, com a Walt Disney, però que pugui veure el centenari de la independència de Catalunya. Això que us dic, oblideu-vos dels grups de WhatsApp i deixeu de difondre aquestes coses, sisplau, perquè ens atabalem tots plegats, ens hiperventilem, ens atabalem més. Ara el que hem d'estar mentalitzats és que ens toca defensar la república, ens toca exercir la independència i això ho farem entre tots. Fem cable, sí, tot el que vulgueu, però vindrà el que hagi de venir. Ningú es pot garantir ara mateix que el dia X ens reconeixerà el país X. Ningú. Ningú. Si algú us ho diu per Twitter i per no sé què, per WhatsApp, i que jo tinc un amic que és cunyat del nebot que viu al replà de l'ambaixador, res, deixeu-ho estar. Siguem feliços i alineats cap a fer la república. A veure, us explicaré fins on es pot explicar, d'acord? O sigui, per exemple, us explicaré fins on es pugui explicar. Ja sé que, i a més entenc que segurament voliu moltes més respostes, però també entenc que no es pugui explicar més, suposo que això també ho enteneu. Però que, per exemple, el dia 1 d'octubre veieu per les notícies, i per això també us dic el tema dels grups de WhatsApps i tot això, que el WhatsApp el carrega el dimoni. Els grups aquests són tremendos. Quan veus allò, ostres, que ens han requisat els paperetes, ostres, vols dir que votarem? Doncs es va muntar tota una xarxa per garantir que arribessin les paperetes i per garantir que hi haguessin les urnes. Es va fer tota una sèrie de coses. I aquí també s'estan començant a preparar pel tema de la república. Aleshores, què passarà? Si anem coordinats tots plegats, és més fàcil que anem a cop de xiulet a algun lloc on toque, al lloc del lloc on no toque. I aquí aprofito per fer un exemple. Després us explicaré l'anècdota aquesta del Pla de l'Estany, que és molt divertida. Però, per exemple, en un poble de Girona, m'explicaven l'altre dia, que el dia 3... allò, tothom tenia ganes de treure el tractor aquell dia a casa, no ho sé, aquell dia tothom va, gent que tenia el tractor per si feia 10 anys que no el treia, doncs tothom va tenir ganes de treure el tractor. Doncs clar, en aquest poble, més petit que tenia potser la població de Santa Coloma de Caral, doncs clar, van tallar la carretera dins del poble per 3 llocs. I sé que tothom tenia ganes de tallar la carretera i tothom tenia ganes de treure el tractor i aparcar el remolc, però clar, allò era útil? No. Era eficient? No. Per tant, ara, la primera consigna, coordineu-vos, seguiu els canals oficials
i a partir de diumenge a defensar la sobirania del poble de Catalunya. I la sobirania en aquest cas està representada per les institucions. O sigui, no és perquè per evitar que nosaltres ens detinguin, que si hem d'anar a la presó i anirem. Si s'han de quedar les propietats, que se les quedin. Ara bé, el dilluns, si a l'estat espanyol, li aprofito per recordar que he d'anar a portar el cotxe a l'ITB aquí a Montblanc. Per tant, que algun ministre o algun policia me'l vagi a passar a l'ITB. Tot això no es fa per nosaltres, ho fem per defensar el Parlament, per defensar les institucions, per defensar en definitiva la sobirania. Però és que més endavant segurament s'hauran de fer altres accions. I aquestes accions les rebreu pel canal que toque. Perquè els generals no som els que ara circumstancialment estem al Parlament o al Govern, els generals sou altres. A tot arreu on vau estar els col·legis electorals, alguns ja tenien instruccions, abans vam enviar les informacions dels CDRs i d'escoles obertes, això ho vam enviar qui ho havíem d'enviar, es va fer públic, però tothom ja tenia per saber què havia de fer, com havia d'actuar, però al final què va funcionar? Que tothom a cada col·legi es va autoorganitzar, perquè tothom tenia clar què s'havia de fer. I a la immensa majoria de llocs va funcionar fantàsticament bé. Tothom va assumir el paper que creia que... Dius, jo puc aportar això, doncs tu fes això. A l'Espluga va ser tan xulo, aprofito per parlar a l'Espluga perquè lògicament és el que viuré més. També vaig venir a Montblanc, vaig anar a Serral i tot plegat. Però és que a l'Espluga, quan es va acabar tot, vam fer com una desfilada d'agraïment a tota la gent que havia fet. Els que es van quedar a dormir, els que van anar a vigilar tots els accessos, els que havien estat a les meses, els que havien portat les urnes... Doncs al final és això. El que hem de fer és treballar per arribar a aquesta desfilada, o sigui, que és la República. Ara, a ser possible, els que pugueu, agafeu-vos festa el divendres i cap a Barcelona. I els propers dies potser serà per altres llocs de Catalunya. Això sí que us ho puc dir. I les instruccions les rebreu per on toqui. I més a més, al final també ja es veurà claríssimament de dir, ostres, és que això no m'ho ha dit el president Puigdemont, o no m'ho ha dit la Carme Forcadell, o no m'ho ha dit el Ferran, que és diputat i és d'aquí la comarca. Però ja veureu que hi ha una sèrie d'instruccions que seran les que toquen. I sobretot, seguiu els canals oficials. És aquest el tema. Estar preparats per mobilitzar-nos diversos dies durant bastant de temps. Si teniu dies pendents de vacances, agafeu-los ara. Perquè què millor que proclamar una república amb festa. Aquí davant, aquí ho heu demanat. Ah, Magí, perdona. Aquí heu aixecat algú la mà o no? Ah, va bé. I perquè si no aquesta banda s'ho queda tot, eh? El concepte de desobediència és un concepte que és individual, exclusivament individual. Cadascú ha de decidir què fa i què deixa de fer. O sigui, no sóc ningú per dir fes això o fes l'altre. Ni jo ni ningú. Perquè això forma part de la llibertat individual. I això inclou des de la desobediència total o simplement, doncs mira, la impressora porta un mes que no funciona. Vull dir, hi ha moltíssimes maneres de fer. Clar, en funció de la força que tinguem, però sobretot no només la força del govern, sinó també la força de la gent, a l'estat espanyol li interessarà més a deixar-nos marxar que no pas retenir-nos contra la nostra voluntat, perquè al final li sortirà més car o no. El que estem fent no és gaire diferent del que va fer el poble danès quan hi va l'ocupació nazi. No podíem fer res contra l'exèrcit nazi, contra la Wehrmacht. I recalco, no estic comparant això amb la situació que van viure ells, ni l'exèrcit espanyol és l'exèrcit nazi. No té res a veure, eh? Però sí que el que van fer ells va ser, diu, no podem fer segons què, però altres coses sí que les podem fer. I van sabotejar i boicotejar tot el que van poder. I a més, aprofito per dir que va ser el lloc d'Europa on se van salvar més jueus. O sigui, gairebé la totalitat dels jueus, la població jueva de Dinamarca, la va salvar la ciutadania. Aquí hem de salvar doncs, la república i els demòcrates. Però allò va ser un exemple fantàstic, no podíem fer res més. O sigui, a França hi havia uns que va sabotejar, uns que boicotejaven, moltíssims que per desgràcia col·laboraven de grat, moltíssims, i llavors també hi havia les resistants, que després tothom deia que era de les resistants, i era mentida. Doncs aquí no hi ha resistants perquè no hi ha resistència armada, però sí que col·laboració poca. O sigui, aquí no hem de descarrilar trens ni cap cosa, eh? Oblideu-vos de cremar contenidors, de cremar pneumàtics, els que us en recordeu les vagues de les protestes de l'Avellana i tot plegat, però sí que moltes altres coses sí que les haurem de fer i també ja se us notificaran quan toqui. Sempre, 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 sempre. O sigui, el que vam fer el dia 1, el que vam fer el dia 1 és això, és això, és això.
No. Si tu t'hi tornes, ja has perdut, ens has fet perdre. Els Mossos, en funció de la capacitat que tinguem en aquell moment, faran una cosa o faran una altra. Però també aprofito per dir que els Mossos també són funcionaris públics. Heu vist molts Mossos que han plorat, que us estan passant molt malament. I, per exemple, el tema dels Mossos, un Mosso mateix ara als Borges Blanques m'ho comentava. Cadascú també ha de ser coherent amb si mateix, però tampoc no podem exigir segons qui que faci segons què. I a més, un dels escenaris que hem d'evitar és que hi hagi un enfrontament entre les dues policies. I això també és una de les coses que hem d'evitar, ja t'hi vist. O sigui que això haurem de mirar a veure com es fa. És un escenari que hem de mirar, que nosaltres en tot moment sempre comportar-nos exquisitament, perquè això és el que ens dona força. Si fotem algun petardo, ja hem perdut. Tot el que hem construït amb molt d'esforç, ho hem perdut. A veure, per exemple, aquest diumenge, la Societat Civil Catalana ha convocat una mobilització. No? Jo suposo que per molt que vagin convocant, al final també la gent de venir de fora a fer manifestacions aquí se'n cansarà. Vull dir que, per tant, no és només el nostre esgotament, sinó el seu. I lògicament, alguns dels que venen aquí a manifestar-se són aquests personatges que dius, que actuen com a feixistes aquí, a València, o a Madrid, o arreu. Clar, i aquí també en tenim, d'aquests. També en tenim, vull dir que també hi ha gent d'aquí que ho són. Doncs la policia, per exemple, en aquest cas els Mossos d'Esquadra, haurà de vigilar que no conflueixin. O sigui, el diumenge ells tenen dret a manifestació, com és lògic, i hem de garantir, nosaltres volem el dret a manifestació, però hem de garantir també per a tothom. Ells faran el que creguin convenient. Doncs, però això sí, hi ha d'haver una separació total entre un lloc i l'altre. Que no passi com a València, que la mobilització que es fa tradicionalment del 9 d'octubre, la mobilització valencianista, doncs, curiosament, no només el delegat del govern va donar permís a la mobilització ultra, sinó que no els va separar, sinó que a més la policia fins i tot els alentava a atacar. I clar, doncs això són d'aquestes cosetes que haurem de tenir paciència i haurem d'aguantar. I sé que l'expressió posar l'altra galta no agrada, però l'haurem de posar. És el que ens fa forts, Ara mateix la nostra actitud és el que ens fa forts davant del món, és el que ens legitima davant del món. I és el que fa perdre amb ells, és el que es fa perdre. O sigui, si proclamem la independència i la garantim, és bàsicament perquè és de causa justa. O sigui, el que es diu de protecció de la pròpia ciutadania. Estem protegint la ciutadania i això és el que està funcionant a nivell internacional d'un estat agressor, d'un estat opressor. I per això ens veiem legitimats a independitzar-nos. I això és el que s'ha de mantenir fins al final. Fins al final. Perquè si no, després diran: no, és que només us independitzeu perquè és un xoc entre institucions. No, perquè només sou uns egoistes que no voleu pagar diners a les regions més pobres. I això és un tema ètnic o això és un tema lingüístic. No, això és un tema de drets civils. Això no hi ha ni banderes ni de llengües, és de drets civils. I punt. I això és el que s'ha de visualitzar. Però que no hi ha allà a demanar. Cadascú que faci el que cregui convenient. Però sí que hem d'intentar evitar una imatge de que nosaltres som un cos armat. O sigui, ja sé que el casc ajuda molt i ningú vol que ens trenquin el cap, però no sé, sap greu dir-ho així, perquè sembla que ho estigui fent servir de manera per aprofitar-me, no ho estic dient en aquest sentit, però ho estic dient de manera descriptiva. Les imatges de l'1 d'octubre de la policia espanyola apallissant a menors d'edat o apallissant a gent gran és el que els va matar mediàticament i els va matar políticament. I no vull que passi això, recalco. Simplement estic fent una acció descriptiva de dir el que els hi segue l'herba sota els peus. Per tant, jo que et demano és que no portis cas, però posis la segona o tercera corona. I que, bueno, que hi hagi algú que pugui anar davant, però espero i desitjo, o sigui, si ens troben, m'ho invento, mig milió de persones allà davant del Parlament, us penseu que ens vindran a treure? Que enviaran 10.000 policies que no els tenen ara a Catalunya? Feu números. És que no podem fer-ho.
O sigui, els hem de deixar impotents, que no puguin fer res. Si, són, si es queden impotents, no poden. Què va passar? Ells, si us en recordeu, bueno, ho explico, em van veure, entenc que aquí a Montblanc també en van venir uns quants, que el Pep els va fer fora. O sigui, Pep has fet fora turistes de Montblanc, eh? Que no vindran, aquests no vindran ni el Clicani, ni el Bricani, ni la Setmana Medieval. Doncs, hi havia secretes que anaven pels municipis i allà on veien que tenien capacitat en funció dels recursos, atacaven. Per què van anar a Sarral i no van anar a Montblanc o a l'Espluga? Perquè amb allò no haguessin fet res. Ja van veure que allí no podien fer res. Per tant, hem d'aconseguir això. Els han de quedar impotents, que no puguin fer res. Que estiguin allà i es diuen, bueno, què faig? Em puc tombar tres a cops de garrotatge, allò que te fan a la cama perquè caiguis i et tombis, però clar, és que m'hi puc estar 5 hores. O 10, i no aconseguiré res. I mentrestant, els mitjans de comunicació, els corresponsals estrangers, anant gravant, anant passant a les cancelleries europees, per cada garrotada, un punt més al nostre favor. I no vull garrotades, eh? Però si ells estan impotents, també és a favor nostre, perquè demostrem que qui controla el país som nosaltres. Jo vull aquest escenari. Que diguin, és que no podem fer res més. No, no... Queremos controlarlos, pero no podemos. I és aquest l'escenari ideal. Va així, no, el diagnòstic és aquest, eh? Vull dir, és així. I per això si fan més rocades ells, la prima de risc puja. I per tant, com que els que volen cobrar veuen que hi ha més risc de no cobrar el deute que tenen amb l'estat espanyol, és quan comencen a pressionar els seus governs perquè aquests pressionen l'estat espanyol. És així, això va així. O sigui, la prima de risc ens farà lliures, si voleu dir-ho així. Avui estic molt capitalista, ho sento, però suposo que s'entén perfectament. O sigui, l'egoisme capitalista ens va a favor en aquest cas. O sigui, l'egoisme dels que tenen accions i que estan a l'IBEX 35 i que estan en bancs i no sé què, no sé quants, seran uns aliats que no ens ho haguéssim imaginat mai. Però simplement pel seu propi interès de butxaca, El preu que pagarem si no fem resistència serà inimaginable. O sigui, els Jordis us asseguro que estaran ben acompanyats a la presó, perquè en serem molts a la presó. I estic parlant no només dels del govern, sinó moltíssima gent més, o els que estem al Parlament, moltíssima gent més. Oblidem-nos de les escoles en català, vull dir, oblidem-nos de l'autonomia, oblidem-nos de tot. Aquí s'ha comentat la primera ria, s'ha comentat tot, moltes coses. Tots i cada un dels països que es van independitzar, tots i cada un, i això mireu a Maroteca, i si vols que ho vau viure, vull dir, ja us en recordareu, tots i cada un dels països es van independitzar i el mateix dia abans, o el mateix dia que s'ha independitzat, no reconeixerem mai, deien els altres. Ho deien els Estats Units, ho deien tots i cada un dels països, ho deia la Unió Europea, ho deia tothom. Això és una cosa. Després, si vols, parlem de l'altre amb la gent que no està a favor de la independència. Però, clar, només depenem de nosaltres. Si nosaltres ho fem, tot l'altre caurà. És així. És que no hi ha volta de full, eh? Ho tenim claríssim. Jo me'ls trobo allà al Parlament, però tots en coneixem aquí a Montblanc, en coneixem aquí la resta de la comarca, que no estan pel tema de cap de les maneres. I, lògicament, si baixem una mica més Francolí avall, a Tarragona, o Vilaseca, en trobarem moltíssims més. Però clar, aquesta gent, com que el referèndum no ha estat possible amb els termes acordats perquè ells se sentissin partícips, perquè l'estat espanyol no ha volgut, tenim el que tenim. Un referèndum acordat amb l'estat espanyol, a no ser que canviïn molt les tornes, jo veig més factible ara mateix la independència de Catalunya que un referèndum acordat. Em puc equivocar, eh? Doncs clar, aquesta sèrie de gent no tenen cap altra manera simplement que nosaltres els fem sentir partíceps i protagonistes d'això, convidar-los a sumar. De la mateixa manera que hi havia molta gent que l'1 d'octubre va venir i que no t'ho pensaves, hi ha molta altra gent que potser no va venir a votar perquè va tenir por veient el que sortia per la tele o el que fos, però sí que hi podem comptar amb ells. Però clar, comptar amb ells significa de no anar per les xarxes socials insultant-los. O sigui, hi ha molta gent que està dubtant, abans parlàvem del PSOE, hi ha gent del PSOE que no li agrada el que està fent el seu partit, doncs ajudem-los a que canviïn. Posem-los una pista d'aterratge, posem-los catifa vermella i que vagin venint. De la mateixa manera que molts comuns, si us hi fixeu, molts comuns estan començant a fer el canvi.
Hi ha alguna persona, que no cal dir el nom, ja sabeu tots qui és, que sempre està molt enfadat, que no el canviarem. Però n'hi ha d'altres al Parlament, que esteu veient, que ens els hem anat treballant i no explicitaran que són independentistes, potser no votaran a favor de la declaració d'independència, però pot ser el punt del procés constituent que el votaran. Per tant, indirectament és com si haguessin votat a favor de la independència. Tota aquesta gent l'hem de fer partícip. Hi haurà moltíssima gent que no ho voldrà, lògicament. Moltíssima, moltíssima. I encara que siguéssim el 95%, encara no serien prou. Haurien de ser molts més que volguéssim això a favor. Però clar, tenim la situació que tenim, tenim l'estat espanyol que tenim, tenim l'adversari que tenim, tenim les forces que tenim, i amb això hem de jugar. Això sí, el que no hem de fer és que aquesta gent se senti agredida, provocada o amenaçada. Perquè l'expressió aquella que segurament heu sentit tots alguna vegada, i això que tots tenim família a altres parts de l'estat espanyol o arreu del món, és que no es creix echar, no, és que aquestes persones són tan catalanes com nosaltres, encara que no vulguin la independència. Per això és un tema de drets civils, perquè aquí hi ha gent amb cognoms catalaníssims, Vidal i Quadres, que us asseguro que han fet tot per putejar-nos, i perdoneu, torno a fer servir aquesta expressió, però com que és més gràfica, la dic. Però també coneixo moltíssima gent que fa 4 dies que han vingut aquí d'altres països del món o que han vingut d'altres parts de l'estat espanyol i que estan aquí i que estan donant el callo com el qui més. Per tant, això és un projecte que hem de fer que tothom s'hi senti còmode. I no hem d'anar ni botifler, ni no sé què, no sé quants. El que sí que s'ha de denunciar, lògicament, són actituds indignes. O sigui, si de la mateixa manera que s'ha d'aplaudir l'actitud de la Núria Marín, alcaldessa de l'Hospitalet, que ha fet el possible perquè no es votés en un referèndum, s'ha d'aplaudir que va sortir allà a defensar els seus ciutadans. Va plantar cara a la policia i va trucar al millor, diu, treu aquesta xusma de la meva ciutat. Però mentrestant, l'alcalde de Tarragona, l'alcalde de Mont-roig del Camp o l'alcalde de Lleida van tenir una actitud indigna, justificant fins i tot les agressions. I amb aquests, amb la indignitat s'ha de denunciar, però els altres, acompanyem-los. Hi haurà moltíssima gent que va votar que no, i això s'ha vist en molts països que s'han independitzat, que al cap d'uns anys ja els està bé. O sigui, la situació, si veuen que és irreversible, i això ho fem irreversible tots plegats, la situació té garanties de tirar endavant. I llavors molta gent, alguns deixin d'oposar oposició i els altres estan els hi fa. O sigui, ara els que són més grans havíeu treballat amb un Olivetti, doncs va venir les màquines que es diuen ordinadors i ens vam haver d'adaptar. I l'Olivetti va intentar treure millors màquines d'escriure i no se'n va sortir, perquè clar, contra un ordinador no pots competir. Doncs al final sí, era això. Tu pots defensar un estat espanyol tan lamentable i que ataca els seus propis ciutadans espanyols, que potser t'ho recordaran altre cop que tots som ciutadans espanyols. Clar, aquesta gent quan vegi que no pot defensar això, doncs se sumarà. Això, una frase que deia un per Twitter, que vaig repetint perquè dic que si un dia el coneixo perquè no me'n recordo el nom de qui era, que deia, diu, miro hacia donde vamos y me da vértigo. Diu, pero miro hacia atrás de donde nos escapamos y me digo, para adelante corriendo. I és així, és així. I aquesta gent l'hem d'acabar d'acompanyar i que ho vegin. A veure, començo pel tema d'incertesa. Nosaltres sempre ho hauríem volgut fer, bueno, sempre hem volgut fer i encara ho volem fer-ho, com van fer els països més democràtics, el cas de Noruega o el cas del Quebec respecte al Canadà l'any 80 i el 95, o el que feia Escòcia el 2014 respecte al Regne Unit, que això redueix l'incertesa. Redueix l'incertesa total, perquè simplement és acordem com juguem, votem i llavors simplement a partir de l'endemà ens convidem a estar tots plegats en una taula i llavors anem repartint actius i passius. Això és el pla. O sigui, allò que deies que tenim un pla, sempre hi ha plans, sempre, sempre. Ara bé, els plans els has d'anar adaptant i canviant. I llavors, quant de temps durarà? Si estiguéssim en una situació d'incertesa gairebé nula, com era el cas dels referèndums acordats, però recordo que els referèndums acordats es fa quan les dues parts volen, aquí una part ja sabeu que no vol, doncs clar, la incertesa es redueix al mínim. I aleshores nosaltres el que intentarem és, per això és molt important, sortir tots al carrer per reduir l'incertesa. Com més siguem al principi, menys temps haurem d'estar al carrer. Això és matemàtic, és així. I un efecte directe. O sigui, com més siguem i més demostrem que controlem el territori i que aquí a l'estat espanyol no hi té res a fer, més ràpid vindran els reconeixements. Més ràpid tornarem tots cap a casa a celebrar-ho i a continuar a fer una vida normal. Per la setmana que ve, si no em falla la memòria, està demanada.
Però què passa? Que això, si ho demani un sindicat petit, que els sindicats petits són, si no em falla memòria, un 5% del total, té la incidència que té. O sigui, l'aturada del dia 3, els sindicats majoritaris, alguns van acabant acompanyant, però l'indústria no va acabar de fer. O sigui, la immensa majoria, els estudiants, no van anar a classe, i fantàstic, no anaven ells, ja no anava ningú, ja no anaven ni els professors. Els que treballaven d'oficines, doncs lògicament quan s'acaba l'oficina, doncs alguns ja feien parada, però d'altres que ja quan acaba l'oficina baixaven i participaven. Els tractoristes, doncs ja sabeu que tots van treure el tractor perquè van poder, però està demanat, però clar, aquí s'haurà de veure com s'acaba d'articular, quin dia serà, o si serà una vaga general de dies o si serà concentrada en un sol dia. Però hi ha tots els diferents escenaris oberts que s'han d'acabar de tancar amb les organitzacions. En aquest cas, les organitzacions són taula per la democràcia. Aquí hi ha els principals sindicats, hi ha Òmnium, hi ha l'Assemblea, hi ha Unió de Pagesos, Llarg, si no em falla memòria, diria que també ha demanat entrar-hi, a Saja no. Bé, a partir d'aquesta taula de coordinació aniran sortint les instruccions. Però sí, vull dir, de fer una vaga de país, o vagues de país, si són. Jo el que estic demanant és que tot aquí possible, que com més fort siguem de bon principi, potser aquest cap de setmana ho pelem. No se sap mai, eh? Però hem de començar molt forts. Hem de començar molt forts. Perquè amb 50.000 persones no fem res. Amb 100.000 no fem res. Amb 200.000 no fem res, amb 500.000 no fem res. Hem de multiplicar aquests 500.000. Hem de ser 1 milió o 1,5 milió o de manera permanent. Aquí, a Barcelona, i després en altres llocs, si pertoque. Allò que preguntava el company del tema de plans, clar, hi ha molts escenaris previstos i diferents actuacions previstes. I no es pot avançar, però sí que està pensat, clar, hi ha coses que haurem de fer. O sigui, el que va passar en aquest municipi de Girona, que van tallar la carretera per 3 llocs, doncs allò no és eficient. I si s'ha de fer alguna cosa, s'ha de fer eficient. I no estic dient que sigui un tall de carreteres, eh? No estic dient això. Podria ser. Bueno, jo, penseu que el 2013 ja ens vam entrenar amb la Via Catalana. Podria ser. Podria ser, o podria ser que sí o podria ser que no. Jo el que espero és que tot ho patem aquest divendres, el dissabte o el diumenge, ja està. Però si no, siguem conscients de que si no ens mobilitzem tots plegats, la república no la tindrem. I ara és l'hora de la veritat, eh? Digues. El ple d'aquesta setmana, que està convocat per demà a la tarda i que està per demà i per divendres, es proclamarà, es declararà, fem servir el concepte que vulguem, o l'aixecament de la suspensió, o el concepte que vulgueu vosaltres. Però aprofito per dir una cosa. La independència la vau proclamar vosaltres el dia 1 d'octubre. És així. No, i no és un tema retòric, eh? És així. Perquè vosaltres, quan vau votar la Constitució, el 77, els que la van votar, després aquesta Constitució es va sotmetre a votació al Parlament, no? Al Congrés dels Diputats, no? Vosaltres vau decidir, alguns van decidir, que la Constitució era aquella, i aquella entrava vigent actual, en aquell moment. O sigui, el fet de votar després de ratificació per part del Parlament és irrellevant, perquè sou vosaltres. Però es farà per aquest tema. Si es votarà o no es votarà, això s'ha d'acabar de veure, de quina manera es fa. Que encara s'està acabant de tancar. Però per què? Perquè ens entenguem la pregunta que has fet i que tothom marxi clar, sí, es declara la independència. És així. Ni eleccions ni mandangues. República Catalana. Independència. I torno a repetir, perdoneu, i torno a repetir per 15a vegada.
Aquesta república catalana, aquesta independència, només serà factible, només serà real si la defensem tots plegats. Perquè si no, quedarà com una cosa que hem aprovat en un Parlament. I ja que el poble l'heu demanat i l'heu votat, el poble l'hem de defensar. O sigui, tingueu present. Nosaltres ens vam comprometre a fer-ho, ho farem. Però si no ho fem tots, no ho farem. Perquè jo estic segur que vosaltres ens perdonaríeu que la caguéssim, però no ens perdonaríeu que ens caguéssim. Ai que no? Doncs nosaltres ho farem tot. Potser ens equivocarem, potser no ho farem prou bé, però jo vull anar a dormir tranquil a les nits amb la coherència i la dignitat feta. I vull tenir tranquil·litat d'esperit, estigui a casa meva o estigui sota del real. Però jo faré el que m'han dit el poble, el que m'heu dit vosaltres. I el que em va dir l'altre dia el poble, aquí hi ha alguns d'aquí a l'Espluga, al bar del Casal em van dir, diu, nen, fes el que hagis de fer, encara que vagis a presó, però si no fas el que has de fer, et penjarem del pal més alt de la plaça del Casal. Per tant, per motius ideals i per ser coherent, votaré i faré el que em toqui, potser ara per motius de supervivència. O sigui que nosaltres hi serem, per tant, hem de ser-hi tots ara. Home, ara fa uns dies que no ho veig. Amb la presidenta sí que m'he reunit més darrerament, però amb ell ara fa uns dies que no ho veig. Però bueno, està com tothom. A veure, aquests dies penseu que és d'una pressió extraordinària. O sigui, tothom està determinat i tothom té claríssim cap on s'ha d'anar. I clar, tothom, en aquest cas, el president focalitza. O sigui, així com entre demà i divendres tota la pressió es focalitzava amb la Carme Forcadell, com el dia 6 i 7, clar, aquests dies la pressió se'n va cap al president, perquè us podeu imaginar els seus entorns o gent que segurament us vindrà pel cap, o el Cercle d'Economia, o Fomento del Trabajo Nacional, o aquestes empreses de l'IBEX 35, o qualsevol persona que pugui pressionar-lo, l'està pressionant. I en aquest sentit està aguantant molta pressió, però està actuant també amb molta dignitat i coherència, perquè tots hem vingut a fer això i tothom està alineat, i el president el primer, i el president i el vicepresident i la resta de consellers i conselleres del govern. Ara bé, fot respecte, això tots som humans i és així, no som aquí ningú superheroi. O sigui, els herois no fan heroïcitats, els herois fan el que toca fer, i ara el que toca fer és república, i això hem vingut a fer. Què més? Sí, sí. Bueno, demà ho veuré, ja li preguntaré. M'han dit amb un blanc, el recader Vidal m'ha dit que et pregunti com estàs, Dani. Bueno, si vols treure el camió quan toqui, també per bloquejar. Si s'ha de bloquejar coses, treu. Què més? Explica-ho de les urnes. Ah, sí. Perdó, fem una cosa. Hi ha alguna pregunta més o no? No? Doncs va, fem això, que també les Borges Blanques hem acabat així. Pel tema de les urnes, no explicarem com s'ha muntat aquí el territori, però sí que, per exemple, a Girona, què va passar? Hi havia un noi que portava una furgoneta tota plena d'urnes i anava a repartir-les pel Pla de l'Estany. D'acord? Què passa? Aquest noi anava amb la furgoneta, arriba a l'entrada d'un poble i diu, merda, hi havia tres furgonetes de la policia. I llavors, clar, el pai li passa tot el pel·lícula per davant, diu, ostres, ara seré l'únic inútil que hauran enxampat amb les urnes de tot Catalunya. On sé, fotre nerviós, allò la sua freda, arriba davant del poble, el pare i la policia, diu, ja està, tio, ja som pell. I llavors li diuen, escuche, mira, es que estamos buscando para ir a este pueblo y no lo encontramos. Y aquí cuando lo preguntamos a la gente no nos ayudan. I llavors, clar, el pai aquest, diu, bueno, diu, si voleu, me seguiu i us acompanyo. I llavors, clar, arriben, imagineu-vos l'escena, la furgoneta carregada d'urners pel Pla de l'Estany i les furgonetes de la policia darrere seguint-lo. I llavors, clar, arriben al poble, dient aquí, ostres, muchas gracias, muy amado, usted sí que es majo, no como estos del Pro. I clar, els va deixar allà perquè anaven a vigilar a veure com ho podien fer per fer les males que haguessin de fer, i llavors sí, doncs els va deixar allà dalt i se'n va anar a repartir les urnes. I clar, aquesta jo crec que és una mica la lliçó que hem de treure. O sigui, ells tindran la força de la policia, de l'exèrcit, dels jutges,
però els hi van passar la mà per la cara el dia 1 d'octubre, sí o no? Hi va molta gent que va rebre garrotades, més de 1.000 persones. Però més de 2 milions de persones els hi vam donar una lliçó de democràcia i ara és el que hem de fer. Els hi vam passar la mà per la cara l'1 d'octubre i ara, sisplau, vam defensar el referèndum i ens toca defensar la República. Moltes gràcies, salut i República.